Benvinguts, jo us vaig a presentar el bingo del coneixement. El primer que realitzarem serà entregar a cada participant una targeta de bingo. El joc consistirà en buscar en el menor temps possible aquelles persones que complisquen alguna de les característiques de les caselles del bingo. L'alumnat deurà anotar en les caselles el nom d'aquelles persones que coincidisquen en la característica que han trobat. Quan alguna persona hagi emplenat la línia sencera, cantarà línia. Aturarem el grup per comprovar que allò que ha escrit i les respostes són correctes. Continuarem el joc fins que alguna de les persones emplene tota la casella del bingo. Per tant, cantarà bingo. Comprovarem els resultats de l'alumnat guanyador. Si els resultats no foren correctes, reprendríem el joc fins a trobar alguna persona que tornara a cantar bingo.